Escolta, t'he dit que baixo un Iguel al 48. Un Iguel al 48? Ets un crac, Esteve, ets un crac. Ets un mestre, salutacions al mestre. Aquest és el Gràcia, el meu cap, el típic cap que es passa el dia pensant en imbecilitats. I aquest, el nou, el Manel, el típic guapo que cau bé a tothom. A mi, sincerament, la gent que cau tan bé i van de triomfadors per la vida m'irriten, i m'irriten molt. Jo sóc Lília, periodista de professió, mare de 3 fills i estic a la maduresa de la meva joventut. 39 més 1, l'edat que tot ho canvia. Molt aviat, estrena TV3.